veig que som tots molta gent avui, però bé, avui parlarem del, ja ho hem dit, de la baixada de dalt del castell, aquí baix al Pla, a la Foia. Aquí vos presentem un plano de l'any 1812, que és el plano més antic que coneixem, que és de l'època de Napoleó, de la vila, no en tenim d'anteriors. Llavors, aquí vos presentem de que això formava part de la taifa de Tortosa, del regne de Tortosa, en època musulmana. Després, en aquesta època, la primera notícia que hi ha del nom Ulldecona és de l'any 1197, quan 1097, no 1100, 1097, quan, abans de la conquesta, li donen als de Sant Cugat, al monestir de Sant Cugat del Vallès, li donen la ràpita del Cascall, tot i no l'havien conquerit. I els límits que li donen és que arriba fins a el riu Ulldecona. Per tant, en aquell moment, el nom era del riu, no era del poble, simplement era el riu. Després de la conquesta, hi ha un document del Drisi que anomena que l'any 1105, que és un geògraf musulmà, que diu que hi ha un castell que es diu Cuna, i això ho anomena el 1154. També hi ha un altre document en el qual un que es diu Arnau de Haca, aquest... Arnau de Haca també anomenen que tenen un camp mas a Ulldecona, li ven als de Poblet. Bé, una vegada es conquerix Tortosa per Ramon Berenguer IV, arriben exactament a el riu Ulldecona i comencen a donar, només apareix documentació del Vilar de Santa Maria, que són els mas de Barberans, de Godall i de la Ràpita. I ja agafen i a l'any 1178 donen el castell d'Ulldecona. El castell d'Ulldecona és tot això que han marcat de color roig que ocupa això. Li donen des de les serres de dalt, que diuen de les Tres Eres, fins a la mar, i des del barranc de la Galera fins als límits del riu d'Ulldecona i nomenen Cervera. La Cervera estava en mans encara dels musulmans, però l'anomenen perquè era on arribava el terme musulmà de Cervera. Aquí cal dir que això és, ho donen, el castell lo donen tres parts a l'Orde de l'Hospital i una part a la casa de Montesa, la família Montesa, que després aquests ho cedeixen altra vegada tot a l'Orde de l'Hospital. I l'Orde de l'Hospital... Què he dit? De Montesa, no, perdó, de Montcada. Tot començarem i mai errat. De Montcada. I després aquests ja ho donen directament a l'Orde de Sant Joan. Llavors, aquí cal distingir que dins d'aquí estava la Sénia i està l'Ocanà, Freginals i també les Ventalles. I Godall resulta de que l'havien donat als Copons, a la família Copons, que després ho hereten la família Centelles, i es troba en una doble jurisdicció Godall. Per un cantó és una vila, un lloc senyorial, perquè és dels senyors Copons i de Centelles, i per un altre cantó, l'Orde de Sant Joan se l'ha fet d'ell. Al cap dels segles, el que fan és que els Centelles, que són els hereus dels Copons, agafen i ho venen ja directament a l'Orde de Sant Joan. I ja tenen, llavors, tot això que aquí veieu en aquests límits. Llavors passa que nosaltres sempre
insistim en Toni i tot, de que això és els límits del castell. El castell d'Ulldecona no vol dir que Ulldecona manés sobre altres poblacions com poden ser el Canau, la Sénia. No manava Ulldecona. La vila d'Ulldecona és una cosa i el que és el castell, que és la comanda, n'és una altra, que és un grau superior, està per dalt. Primer està l'ordre de Sant Joan, després baix per gradació la castellania d'Amposta, després la comanda d'Ulldecona, la comanda d'Amposta, que després s'unifiquen, i després van les viles. Per tant, qui manava del Canà, d'Ulldecona i de la Sénia i de Freginals i de Godall i de les Ventalles no eren els jurats d'Ulldecona, era el comanador d'Ulldecona, que era el gran governador de l'orde. Els jurats d'Ulldecona eren súbdits del comanador, igual que eren súbdits els jurats del Canà i els jurats de la Sénia. Per tant, ni la Sénia ni Ulldecona ni el Canà no han sigut mai allò de dir que són d'Ulldecona. No, eren de l'orde de Sant Joan i eren del comanador, sota el domini del comanador. Llavors, després, agafen i comencen a donar cartes de poblament. Tenen lo del Carrascal, lo de la Sénia, les Ventalles, que vam celebrar-ho l'any passat, la donació de les Ventalles. Després, la de la Punta, que la Punta la donen los de Sant Cugat. L'Orde de Sant Cugat dona la Punta de Benifallim. Després, dins d'Ulldecona quedaven estos pobles, Ventalles, hem dit, Freginals, aquí veieu les dates, lo Canà, que té dos cartes de poblacions, la Sénia també en tenia dos. I després, dins de la comanda d'Amposta, se queda la comanda d'Amposta, Amposta, que li donen la carta de poblament el 1286, que ja estava sota domini de reial, perquè a Amposta li passa que l'any 1280 la concanvien en... Els hospitalers se'n desfan, la que se la queda el rei, i torna a tindre, igual que li passava abans Godall, dos jurisdiccions, una dels senyors de l'Orde de Sant Joan, que es queden a l'església, i unes prebendes, i el rei, perquè ho va concanviar per Gallur i Onda. I això se ho queda a l'Orde de Sant Joan, Gallur i Onda, i Amposta queda, passa a ser reial. I ho després ho unifiquen dins de la comanda d'Ulldecona, el que és la comanda d'Amposta, no? Llavors, la Punta encara era de l'ordre dels monjos de Sant Cugat, i després ja tenim totes les altres cartes de poblament, del Canal a Sénia, del Carrascal, i dalt queden ja la Vall Canera, en Rafalgarí, i perquè el Barranc de la Fou ja va passar a la part dels monjos de Benifassà. Toni mos ha fet una recreació de la primera carta de població. Bé, qui ho ha fet, això, doncs? Ah, bé, Nete també? Vale. Doncs tots. Han agafat i han volgut, de l'any 1222 se dona la primera carta de poblament d'Ulldecona. Als Forcadell, a Berenguer Forcadell, i amb ell, després als Esteller, hauria de llegir tots els cognoms aquí, no cal. I llavors, aquesta és la primera carta de poblament. I que on s'instal·len? S'instal·len dalt al castell. I per què s'instal·len dalt al castell? Perquè estan refugiats dins de les muralles, perquè a l'altre cantó, ja hem dit, Cervera, i tota la part frontal nostra estava encara en mans dels musulmans. Per tant, ells tenien temor de que hi vingués una ràtzia, i clar, allí dalt se sentien protegits precisament per l'ordre de Sant Joan. Després se queden a dalt i què fan? Resulta que en este entremig Jaume I conquerix tot el nord del País Valencià a l'any 1233. L'any, penso que és l'any 34, ja donen el poblament a Càlids, l'any 36 a Benicarló, l'any 41 a Vinaròs. Cervera és una mica més tardana, tot i que era el centre neuràlgic de l'orde, i tot li donen també a l'orde de l'hospital.
I després, ja l'any 38, ja es conquereix València, la frontera s'ha traslladat molt avall, no tenen temor de res, i llavors què fan? Pues demanen a l'ordre que els deixi canviar de lloc i baixen al pla. I l'any 1274 els donen la carta de poblament per poder baixar de dalt de la vila al pla. Allí, a l'anterior volia dir que no hi havia res, en principi, és allò que has ficat. Bueno, és igual, ja ho heu vist. Era una esplanada, des de dalt vist des del castell, és una esplanada plena d'oliveres, suposo, i d'horts, això és una recreació. I no hi havia la vila. La vila ara la tindríem allí, al mig, però no hi era, no estava. Llavors, què fan? Bé, anem a llegir el primer que res de la carta de poblament. Diu, està en llatí i diu, com ha de ser, primer que res, la carta de poblament diu que vindran a poblar-ho uns que ja viuen al castell, que serien Deodat Gasull, Antoni de Miralles, Berenguer Esteller. Veureu que tots els cognoms que surten, molts de nosaltres els portem, vull dir que no és cap cosa estranya. Joan Teixidor, Joan Salviol, que ara ja és Albiol o Viol, Pere Forcadell, Berenguer Forcadell, Pere Ferrer, Vidal Pujades, Arnau Passions, Bernat Fibla, és la primera vegada que surt Fibla, que després se'n van a poblar el Canà, Arnau Porta, Foc Encès, Bernat Domènec, Joan Bilba, que aquests els trobem després a Morella, Nicolau Hermeni, Guillem Escolà i altres pobladors que vindrien i que estan i habitaven encara ja al castell. És de suposar que no van baixar tots avui en corrents en carros i de pressa. Simplement és de que van agafar, pensem que per aquí passava el camí de València i hi ha un encreuament en el camí que va del Canà a Godall. És un encreuament de camins, és una bona situació per establir una vila i la gent possiblement ja van començar, perquè pensem que ja hem dit de l'any 38 a l'any 74, van 52 anys, de la primera carta de població del 22 anem en 52, per tant ja van començar a baixar aquí. Per què també? Perquè a més de ser un lloc estratègic de l'encreuament, hi havia la torre i un pou. Llavors, els primers baixen, en un principi se suposa que van anar baixant, i després l'establiment de la nova vila és simplement reafirmar allò que ja havia començat a fer-se. Llavors ja, quan diuen, el que fan és fer una vila a l'estil que havien sigut les ciutats romanes, de nova planta, de nou... Això ho faré, ho diré després. Sí. De nou format. Llavors, què fan? Donen els límits que tindrà. I diu, afronta nex una parte subtus basian que est in fondo orti et vaditus que de marginem cui es supra pauchol de l'oliver ex alia parte absorte de podio us que ad surtem d'en Vallimanya. És igual. O sigui, d'una part, sota la bassa, que és el fons de l'hort, i va fins al marge que està sobre el puigol de l'oliver, i de l'altra, des de la sort de Puig fins a la sort de Vallimanya. L'única cosa que podríem potser identificar encara actualment és el puigol, perquè dalt de el portal que abans era de Morella, o sigui, d'allí on vivien uns iaios de Nete, de la murada de dalt, cap amunt, hasta la séquia, i des del camí Godall, a l'antic camí, que podríem posar-lo aquí, del camí vell de les escoles que diem, que ara es diu Constitució, aquell mal format triangle no és, perquè per baix és amplet, allò seria, encara es diu la partida del Puigol. Per tant, podríem quasi bé identificar que és justet allà on acabava la muralla, podríem identificar com és que fos el Puigol que ells anomenen aquí. Les altres parts, jo la finca de Vallimanya i de Puig, no,
no l'he conegut, no ho sé, on devia estar. D'acord? Bé, alguns dels pobladors que trobem en aquesta carta de poblament, com ara són els estellers i altres, o els teixidor, que també els trobem a l'any 1274, després passen, una vegada conquerixen el nord de Castelló, molts d'aquests se'n van d'Ulldecona i se'n van allà dalt. Ja us he dit, els Bilbe, per exemple, els trobem dalt la Morella. O, per exemple, els teixidor, que havien estat pobladors de la punta de Benifallim, allà baix a on està el càmping Cases, per allí, després els trobem a Càlids, al 1300, són de les més importants de Càlids. O, per exemple, els Forcadell, se'n van uns quants a Canet. Lògicament, això fa de catapulca, que molta gent d'aquí se'n va cap allà. O els estellers, que s'agafen i compren l'omàs al Valle de Cervera, li compren l'omàs dels estellers, i fins que es va convertir en Sant Jordi, que és el 1600 i escaig, a mitjan del segle XVII, és l'omàs dels estellers. Passen a l'altre cantó. I així, molts dels cognoms que tenim nosaltres aquí també els tenim a l'altre cantó. I som tots les mateixes persones, bueno, els mateixos descendents dels mateixos pobladors. Després, ja he dit que alguns van allà dalt a Canet també, i així. Això, veiem què diem d'aquí de la torre. Hem mirat en Toni i en més gent i trobem, ah, vols que passi això? Vale. No, pues, bueno, fem una cosa. No, ja que estem, això ha de ser dinàmic. I diu que se traslladarà a la Folla, aquí posa Folla, creieu-vos-ho, que ho posa, i després diu que es dirà Sant Lluc d'Ulldecona. Allà està Luca d'Ulldecona. Després diu que aquí posa el que he dit abans, que es anirà des de la bassa de l'Hort fins aquí i allà i tot això. Llavors aquí baix es diu que podran agafar i subministrar-se aigua del pou que està al costat de la torre. Per tant, allò que ell havia posat abans de la torre aquella, la torre aquesta i el pou, estaria al nucli de la vila, que seria a la plaça. I hem mirat i remirat i hem arribat a una conclusió. La torre no és altra cosa, les restes és aquesta paret que va d'aquí a aquí. Aquí hi ha unes garites, una església no necessita garites, però hi ha unes garites. Per la part de dins també es veuen. I després d'haver escoltat en un noi que és arquitecte, que es diu Josep Jordà i Sala, que ha fet tot un treball molt important de la urbanització de Xert, ell també afirma que a Xert, a la torre que hi havia a Xert, al principi de la vila de Xert, se va fer l'església gòtica, l'església que ara és l'església vella de Xert. I si mon anem a Càlids, trobarem una torre que encara està quadrada, que ha tingut molts usos, des d'Ajuntament, me penso, i altres coses, i me dix exactament el mateix que me dix la torre esta, des d'aquest cantó a l'altre, si et poses l'anterior, d'aquí allà, que ho vam anar a medir, medís 10 metres, o sigui que era una torre de 10 metres en quadre, com la que encara està a Càlids. Llavors, és tot, hem d'entendre que és terra de conquesta, se munten aquestes torres i al voltant d'aquestes torres se comencen a fer alguns pobles. No és d'estranyar de fer d'una torre una església, no cal anar més que a la Galera, que al segle XVII van agafar i la Torre de la Galera la van convertir en església. Per tant, nosaltres sospitem que en un principi, quan van baixar del castell
que la patrona era Santa Maria del Castell i tenia la parròquia a Santa Maria del Castell, després de baixar aquí l'any 74, 6 anys després, l'any 1280, baixen la parròquia i fan oficial la parròquia d'Ulldecona Sant Lluc. Per tant, possiblement aprofitessin els baixos de la torre per fer església com en altres llocs i altres pobles, com ho van fer a Xert o com ho han fet després al segle XVII a la Galera, podria donar-se el cas. I després, a l'any 1373, la població va créixer molt i llavors agafen i comencen a fer l'església gòtica. A partir, i quan ja fan l'església gòtica, les altres tres parets les tomben i es queda aquesta com a testimoni de lo que va ser la torre. Al costat de la torre hi havia un pou que és el que se subministra l'aigua. Este pou estava més o menys allí on posava el carro a la filets, per entendre-mos tots. Allí que ara està la casa d'Arnau, que fa aquell racó, per què sabem que estava allí? Perquè resulta que al segle XIX l'Ajuntament d'Ulldecona allò es va obrir un clot grandiós i sabien que allò era el pou que des de segles, molts de segles, estava allí. I perquè no hi haguessin accidents, el van haver de colgar. Per tant, com tenim el document de que van colgar el pou que estava allí del carrer de la Filets, doncs sabem que estava allí. Per tant, és així. I hem arribat a aquesta conclusió. Llavors, aquí baix, els donen l'aigua del riu, però que puguen aprofitar-la, però sense perjudici de dos molins. Per tant, en aquella època se suposa que només hi ha encara només dos molins. Lo del Pas i el de les Canals no estaven. És lo de na Forcadella i el de na Pujades. Lo de na Forcadella seria el molí de l'Olivar. I el de na Pujades és el molí de l'Arbolí. Sabem que el de na Pujades és de l'altre, ho hem tret per eliminació. Lo de na Pujades és lo de l'Arbolí, per què? Perquè en els capbreus de 1554 hem trobat moltes vegades, i els del 1575 hi ha tres capbreus, que eren la manera de pagar impostos a l'orde, de que tenen, la gent té finques al coll de na Pujades. El coll de na Pujades és justet allí on està el restaurant de les Moles. Allò és l'antic coll de na Pujades. Ja sabeu que el molí de l'Arbolí està a sota. Si allò era de na Pujades, i aquí diu que sense detriment del molí de na Pujades o de Vidal Pujades, és evident, el nom mos ho delata, no? I em penso que d'això ja no en tenim res més de la carta de poblament d'esta. Llavors, ja anem al que és l'estructura ja de la vila. Josep Coromines Cano, que és un professor de Vinaròs, me penso que és este xic, va fer a Raïls un estudi sobre com van dissenyar la vila los nostres avantpassats. En aquell moment, això era un lloc que acabava de... encara regnava Jaume I. Jaume I havia conquerit tot el País Valencià, o part, no tot, perquè la part de la camp és posterior, però bé, la qüestió està que va començar a fer unes viles noves a l'estil que es feia a Europa i se tractava d'imposar un model nou basat en unes viles centralitzades de les quals desenvolupen autèntiques funcions urbanes com a centres de mercat i articulació de territori. Per tant, Ulldecona naix ja en un disseny previ. És una forma nova de planificar una urbanització. Ulldecona va ser urbanitzada a l'estil de la moda d'aquella època. I, a més, a baix, que ara ja no... però és igual, en aquelles coses que he ratllat, a més, els donen les mides que han de tindre totes les mansanes. Cada mansana ha de tindre... era un actus romà, que és uns 35 metres de llargada, per tant, ells diuen, que és el que diu Coromines, que passa a Ulldecona, que té un actus que són
16 braces reials i cada braça tenia 8 pams reials. Quina és aquestes dimensions? Doncs és aquestes dimensions d'aquí. Això. Això ho situaríem ara al carrer Sant Màrtils, aquells carrers que aquí està la casa que vivia el Pataquero. Sí? Aquí la tia Piedad de Misavila. I després, este quadro. Este quadro correspon exactament a, com si fos un tampó, no? A lo que és tot lo poble. L'únic que van respectar és el camí de Godall, el Canà Godall, i després ja van aprofitar el carrer Major, el de Comenus, el Cardus, el carrer El Pes, i el carrer Sant Antoni. És aquesta estructura i d'allò tots els altres carrers perpendiculars al carrer Major. I una forma llarga. Me penso que té d'aquí a aquí 700 i algo de metres, 300 i pic, em penso, o algo així, no me'n recordo exacte. Però si, per exemple, aneu a la plaça i me diu del carrer de Sant Màrtils al carrer La Puríssima, són dos d'estos. Això seria La Puríssima, són exactament dos, 60 i pico de metres. Si no, aneu al cadastre virtual i ho podreu medir. I ho veureu. Llavors, això, el carrer El Pes, ne té tres. Tres i una mica més, però són tres d'aquestes. A baix allò dels carrers de la Pietat i tot aquells d'allò, d'aquells carrerons, també tenen aquesta estructura. I, bueno, i tots els altres carrers, ja ho veieu, que és un plànol que es veu perfectament, que això és Ulldecona. Ja la veieu, tal com la van dissenyar. Eh? Bé, seguim. Se suposa que van començar, el que hem dit abans, a construir per la vora del camí de Godall a Alcanar, per la vora d'aquí, aquestes cases serien el que hem dit abans, i hem anat fent una recreació de lo que podia anar augmentant el poble. Eh? Sí, podem, no? I aquí ja ho trobem a l'edat mitjana, en la qual està tot el poble amb les murades, les torres, que aquesta encara està, i algunes estan amagades dins de les cases. Això de color carabassa serien los ballassos. I, ja veu, l'església, com ja la van començar el 1373, ja l'han posada, ja situada, i suposem també que podia haver dins alguns horts, com a moltes ciutats. Això ja ho explica també aquell noi que es diu Agustí Campos, que a moltes viles i ciutats hi havia horts interns. No cal, sinó els espais que devien quedar lliures podien haver alguns horts fins que es va anar poblant més avant. I totes les verdes, això serien les torres que hi havia a la vila. Llavors, les denes. Allò on és, a més, l'estructura que van posar a la vila és d'estructura dividida en quarters. Cada quarter tenia un denes. Les denes, o de desenes, vindria de la paraula desenes, era de que estaven agrupats els barris. Aquests barris tenien un cap de dena que se'n cuidava de replegar els diners per a pagar els fogatges i per a pagar que ho passava després a un col·lector i aquest col·lector ho passava a qui recollia tots els delmes i tots els impostos. Per exemple, quan la coronació de Felip II se va casar en la filla del rei de França l'any 1000... això ho posa aquella xica... 1570 i algo, a veure, que és que està, això està als pagaments que va fer aquella xica de la receptoria, el llibre de receptoria que està a l'Ajuntament de 1557 al 1590, la Dolors Montero Barrientos, i ja ho va explicar perquè surt exactament els comptes de l'Ajuntament i els cap de dena van replegar tots els diners per a pagar la coronació de la senyora reina, no? I van pagar, per exemple, era un cap de dena, doncs, Joan Dauder, que va fer una col·lecta de les pecúnies l'any 1555, Pere Avinent, Pere Albiol, Joan Miquel,
Pere Constantí, Solà, un tal Martorell, un Domènec, Ortells, etc. Tots aquests eren els que a cada barri arreplegaven els diners per pagar els impostos. Això a Ulldecona ha quedat latent. En realitat, avui per avui, encara, millor dit, al segle XIX encara es nomenaven alcaldes dels barris urbans i dels barris de fora. Els barris urbans ne van fer, ne tenien, després això va degenerar o generar a quatre barris. Lo de les Eres, lo del, penso que és lo de la Puríssima, lo de Sant Vicent i el de Sant Cristòfol. I tenien cada un alcalde de barri, a part dels de fora, dels barris de fora. I avui no cal ni dir-ho, i enguany és quinquenari, encara conservem els sectors per fer les processons cada dia de la setmana i que rebem això també quan feien, que jo ja no ho he conegut, la vuitada de Corpus, que estava el poble dividit en sectors. Aquesta divisió encara mos ve, creiem que encara mos ve, de l'edat mitjana d'aquesta distribució que tenia la vila. D'acord? Bé, seguim. Això és de la mateixa manera que van fer a Ulldecona, van fer a Benicarló, és la mateixa estructura. L'any 1236, Benicarló era quadrat i Vinaròs també. No era llarga com Ulldecona, sinó que era quadrat, però és la mateixa estructura, l'estructura d'un Cardos i un Decumenus, que és el que hi ha a Benicarló, i també l'altre que tenim, de que és això, que és aquesta distribució, ja veieu, els eixos principals que tenen a Benicarló. Pensem que tot això són poblacions de nova creació, després de la conquesta. O, per exemple, Vinaròs, que també ho té de la mateixa manera, però també en quadrat, que és això, l'antic Vinaròs. Eh? I després ja tenim Vila-real, que quasi que podríem identificar-nos, i veritat, tenim el mateix, les torres de les puntes, els carrers així, és quasi bé que el mateix. I és això, el de Vila-real. Portals, Tortosa, València, Mar i Morella, amb les seues creus corresponents. Com podem saber noms de carrers? Pues els primers documents que trobem són ja estos dos. Un capbreu de la comanda d'Ulldecona, que és del 1554, i un llibre de testaments d'un notari del poble que es deia Gabriel Forcadell, que comença el 1545. El capbreu, per entendre'ns, ens imaginem el comanador, té unes propietats, bueno, el comanador no, la comanda té unes propietats, el comanador les cedeix a canvi d'un pagament anual, d'un cens anual. Aleshores, de quan en quan, no d'una manera regular, cada 25 anys, cada 30, cada 10, depèn com els devia pegar, no, perquè no segueixen una estructura massa normal, recollien tots aquests pagaments en un document que es deia capbreu,
per a recordar el que tenia cada un i el que havia de pagar. Bueno, això que diu Joan, la declaració d'Hisenda, què fem ara? Doncs el mateix ho fent llavors. El que ara paguem euros i llavors doncs, pagaven una gallina o el valor en lliures de valencianes. Primer capbreu que tenim és del 1554. És el més vell que es conserva. Està a Madrid, a l'Arxiu Nacional, però que per internet es pot mirar, es pot tapanejar. L'únic problema per a nosaltres, o almenys per mi, és que està en llatí. I jo llatí, em sembla que em vaig fer els 13 anys, quan feia batxillerat, i ja no n'he fet mai més. Però bé, bueno, quins carrers en surten? Les propietats de la comanda estaven concentrades al rededor. Quan parlo de la comanda, la casa de la comanda, la casa de Marcobal, que ara és de les filles de Marcobal, estaven concentrades al rededor d'on tenien ells la casa. Quins en surten? Carrer de la Iglesia, l'actual carrer Muntaner, que per nosaltres ja ha sigut sempre carrer de la Iglesia. Carrer del Portal de Morella, el carrer que anava al Portal de Morella era el carrer de Sant Lluc. Carrer del Pes, dit popularment. El carrer Major, aquest no cal explicació. Carrer del Senyor, el senyor era el comanador. Per tant, el carrer del Senyor era el carrer de la comanda. Plaça Major, carrer del Forn. En surt un carrer del Forn sense adjectiu. Després hi ha un carrer del Forn nou, este sabem on era. El Forn nou estava a la casa dels Pataqueros, al carrer Sants Màrtils. Per tant, el carrer del Forn nou era al carrer Sants Màrtils. El Forn vell estava situat aquí, a la confluència del carrer Sant Cristòfol amb el carrer del Pilar, aquella casa que té unes escaletes per fora per pujar al primer pis, doncs a la planta baixa allò era el Forn vell. Tant un com l'altre forn es van vendre al segle XIX i ja l'Ajuntament els va vendre quan va haver la desamortització de béns eclesiàstics, dels senyors i així. I es van vendre, però fins a llavors se coneixien estos dos. El carrer del Forn nou, ja dic Sants Màrtirs, carrer dels Jueus deu ser el carrer del poble que ha tingut més noms, és el carrer del Carme, però també en altres èpoques s'ha dit el carrer del Bordell, una temporada devia estar el Bordell allí, després el van passar al carrer dels Conills, també es deia el carrer de Misser Canalda era un notari que vivia en aquell carrer, allà on la gent per referir-se en allò, doncs el carrer que vivia el notari, el carrer de Misser Canalda. La Llongeta era, després ho veurem millor, la placeta aquella davant la casa del comanador, aquella placeta menuda, allí fins a finals del segle XIX hem d'imaginar com una glorieta, que es deia la Llongeta, que primerament la seva funció, creiem o crec, que era el comanador per recollir allí el que li havien de pagar, doncs m'imagino davant de casa tenia allí la paradeta, coberta per si plovia, i allí podia anar cobrant fins que va perdre la seva funció. El de testaments, què tenim de diferent? Doncs poca cosa. Surt al carrer de la Gentil, que és l'actual carrer Aribau. Testaments donen poca informació, amb el nom dels carrers, dic, eh? Perquè moltes vegades el testament diu, deixo tantes lliures a un fill, tantes lliures a l'altre no li deixo res que ja li vaig donar prou quan se va casar, i tota la resta per l'hereu, però no detalla la resta. Llavors no podem saber aquests béns quins són. Hi ha un altre tipus de protocols d'estos que es diuen capítols matrimonials, que era el que pactaven els matrimonis quan se casaven, jo portaré això, això i això, i tu això i això altre. I aquell sí, perquè si un portava la casa, deia exactament la casa que tinc al carrer tal, que té de veïns a fulano, a sotano i que per detrás donen tant. No és el cas. En surt el carrer La Gentil, que era el carrer Ribau, la placeta, que era el cul de sac que hi havia aquí al carrer Mestre Guard, que no tenia sortida fora, allò era tancat. I allò durant molts anys es va conèixer primer com la placeta i després com el racó del Raga. Estos eren de la família. I era perquè imaginem que el primer raga que es va establir al poble, cap al 1650 o així, un tal Bertomeu de la Raga, devien viure allí perquè al llarg dels anys l'anem trobant, que el carrer que ell diu en racó de Raga, racó del Raga. Després, al carrer Major, la Claveguera de Verge,
era el carrer Sant Pasqual, el carrer dels Alfax era el carrer de la Pietat, i el de Nagalesa era el carrer de Sant Vicent. Carrer dels Vergens o de la Galesa venen referits a nom de persones que vivien allí, el Galès, els Verges. Doncs la gent coneixia el carrer per una persona que vivia allí. Com després veurem, al carrer La Puríssima li dien el carrer dels Salsos, per una família que es deia Also. I llavors ja quedava com a genèric de els noms d'allí. Ja veieu que si heu llegit la Ulldecona setcentista d'este senyor i del Ferran Grau, el que estic dient tot surt allí, o sigui que no, poca cosa nova dic, però bueno. Al segle XVII ja tenim bastants de capbreus, n'hi ha 4 o 5, no? Doncs ens trobem a trobar, i al carrer del Senyol, del Portal de Morella, és on declara més gent, és el carrer del Pes, i segueixem pel d'abans. Els que declaren més a la comanda són els que estan prop de la comanda i que devia ser propietats d'ella. No declaren d'altres zones del poble que no pertanyien a la comanda. Aquí, el carrer dels Capellans, el carrer de la Iglesia, el Fornou, més o menys en surten els mateixos. Na Juliana, només l'hem trobat un cop i sembla referit al carrer de la comanda. També devia viure en aquell carrer alguna que es deia Juliana i també el coneixien com el carrer de Juliana. I en aquest capbreu de 1638 en trobem algú més. Aquí el carrer de Riba-roja, jo he ficat Sant Antoni i hem parlat i que no. Que el carrer de Riba-roja o de l'Abeurador és l'actual Goicoetxe, hem dit? Sí, quan parlem Abeurador, no imagineu l'Abeurador amb l'han conegut els que són més grans, allà baix contra la murada, sinó que l'Abeurador estava situat baix d'on era de Pere Peseta, de la Campaneta, o sigui, davant de la casa de les Minguet, allí estaria l'Abeurador, baix de la Capelleta, abans que es desplacés amb l'han conegut ja contra la murada. I així de nous no en surten. Bé, aquí al final ens ha sortit el carrer dels Nadals o nou. No acaba de definir on és, però com parla d'un forn, també, podem suposar que es refereix també al carrer Sants Màrtirs, que en algun moment devia viure en aquell carrer algun Nadal i també li deien carrer dels Nadals. Per fer-vos una idea, mira, ja aprofitant un que hi ha aquí, diu el primer capbreu, un va pagar Montserrat Avelló, Montserrat era nom d'home, avança, diu, declara una casa al carrer del Portal de Morella, confronta d'un cap amb l'esmentat carrer, de l'altre amb Agustí Dauder, d'un costat amb el carrer de la Senyoria, carrer de la Comanda, i de l'altre costat amb la casa del venerable Tomàs Vives. Dos opcions, o era la casa de Paco la Vega, bueno, de sons pares, o la del costat de baix, podia ser, és la d'ell. Doncs mira, la teva casa era de Montserrat Avelló. O un altre, Pere Alfara, declara com a tutor i curador dels béns dels fills de Joan Roc, el seu cunyat, un corral al carrer dels Jueus o del Bordell. Confronta d'un cap amb dit carrer, de l'altre cap amb la casa dels dits Pubills, de l'altra part amb el corral de Blai Canalda, batxiller en Lleis. Doncs este batxiller en Lleis després serà el notari i també el carrer el coneixeran com de Misser Canalda. El 1742 es va fer un cadastre del poble. En este cadastre, que es conserva a l'Ajuntament, són tres toms. El del mig està bastant, no, està molt fet malbé, però el primer i el tercer es poden consultar. La majoria són finques rústiques, però el tercer, una part està dedicat a cases del poble. I allí ja ens comencem a trobar, estem al segle XVIII, i aquí ens comencem per primera vegada a trobar noms de sants. Als carrers ja trobem noms de sants. El carrer que té més habitants, que declara més gent, és el carrer Sant Cristòfol. Però això té trampa. No és que el carrer Sant Cristòfol visqués en uns damunt dels altres. És que en aquella època, quan declaraven, el carrer Sant Cristòfol incluïa també el carrer Ibau, la placeta, l'actual Mestre Guard, possiblement també incloguessin el carrer del Pilar i el carrer del Mercat, inclús Santa Bàrbara, perquè amb este nom no surten. O sigui que agrupava com a Sant Cristòfol tot al redor. Com després,
al carrer de la Puríssima i de Sants Màrtils també enganxaven els carrerons. Carrerons que ara estan despoblats, però que llavors estaven ben habitats. Si ens passem al segle XVIII, aquí ja trobem molts de testaments. Hi ha un fotimer de notaris al poble, Damàs Montrós, Joan Batista Montrós i Bonet, Josep Domènech i Ferrer, Josep Roca Roig, Maria Blasco, Josep Serrano d'Aparicio, anant de principi del segle avançant. I tota aquesta gent conservem sèries sencers de protocols d'ells, testaments, vendes, capítols matrimonials, i clar, això ens dona molta informació i ja podem conèixer molts de noms de carrer. Un de curiós, carrer Escultor Querol, jo no sé si algú li diu així, normalment tots li diem el carrer de Violí, i antigament el carrer dels Albiols perquè hi vivia un Albiol. I per què es diu el carrer del Violí? També és un cas curiós. Al març de 1754, un senyor de Morella que es deia Josep Adell es casa amb una del poble. I uns quants anys després, em sembla que són 7 anys o 6 anys després, la seva sogra li paga el que havien pactat en capítols matrimonials. I el document, perquè van anar al notari, aquí res de et pago el que et dec i ja està, no, anem al notari que queda escrit que m'ho has pagat. I en aquest document diu que Josep Adell, dit Violí, o sigui que el seu malnom, el seu renom, o com el coneixia el poble, era Violí, doncs li paga aquests diners. Amb la qual cosa, què sabem de Violí? Violí de Morella, casat amb Teresa Alfara Colom, no ha passat allà, espera, que ara us ho passo, que m'ha quedat aquí. Epa, aquí el tenim. El Josep Adell, que es casa el 54 amb Teresa Alfara, este és el senyor Violí, el que dona nom al carrer Violí, que encara ara, els que som més grans, encara el coneixem en este nom. Va tenir un fill, sabem qui vivia allí perquè el seu fill, amb una declaració, diu exactament que viu en aquell carrer. Per això ho hem pogut, que era antigament el carrer dels Albiols, perquè devia viure allí alguns Albiols. Veiem que el bordell ha canviat de carrer. El bordell estava pujant pel carrer La Puríssima, en aquell carrer on ets sense sortida que dona el restaurant aquell lloc, o per darrere, que a l'estiu fiquen allí 4 tauletes, doncs en aquell carreronet imaginem que el bordell que estava primer al carrer del Carme o dels Jueus se va traslladar en este carreronet. Amagadet, perquè allò que no et veien massa com vas a fer pecats. Este ja l'hem ficat abans, però és que este mapa o este croquis, tot i que no guarda relació d'aspecte, o sigui, les mesures no són... no estàs fet a escala. En realitat, el mapa sencer és este. I era un mapa fet per ells perquè aquí ja tornem a estar com abans. Això no ho tenia previst, però res, arreglat. Este és el mapa complet. I l'únic que fa este mapa és detallar on estaven aquarterats els soldats durant la Guerra del Francès, on hi havia els comandaments i així. Però a nosaltres ens va molt bé. Aquí tenim el Calvari. Aquí tenim les eres dels pobres, on anaven a batre el gra als pobres. Seria davant de l'estació. El carrer, el poble, encara està emmurallat. Els quatre portals encara es conserven. El cementeri el tenim marcat, encara no l'hem traslladat. El Cine Savoy, on estava el Cine Savoy, allí teníem el cementeri. I ja veiem algunes construccions per la part de fora. Dic que no està en relació perquè la sèquia, que sempre ha passat pel mateix lloc, no està en aquesta distància de la farmàcia de Puig, d'on estava el portal de Morella. Està més amunt. Tenim el camí Montsià, el camí Alcanar, el camí La Roja, molt important, després comentarem alguna coseta del camí La Roja, i aquí un altre creuament important, el que era el camí de Traiguera, amb el camí de Vinaròs, amb el camí que anava al Canà, el que anava a la Sénia i el que anava a Ulldecona. O sigui, exactament a l'Orito, un punt clau. Segueixo, que m'estic enrotllant massa i ja deveu estar cansats.
El 1817, el bisbe de Tortosa, don Manuel Ros de Medrano, va manar que es fes un padró de totes les, les viles de la seva parròquia i que indiquessin tots els que hi vivien, qui vivia a cada casa, quina edat tenia i de què treballava. Això ens dona una informació riquíssima del poble, perquè dividien el poble en quatre quartes. El que ja ha comentat ell davant en les desenes era les deenes, ara ho feien en quatre. Anem directe al gra. I aquests quatre quartes, el primer era sortint del portal de Tortosa hasta la plaça, baixant per Sant Antoni hasta el portal de Mar i llavors tornant i recollíem tot allò. El següent, per la part de dalt el mateix, el segon quarter, també sortint del portal de Tortosa, anant hasta la plaça Major, aquí no em surt, em sap que el surt, a la plaça Major, pujant hasta el portal de Morella, donant la volta per les muralles, tot el que quedava inclòs a dintre, a dins. El següent quarter, això seria també el carrer del Pes, seguint muralles, arribem a la Mera i entrem altra vegada hasta el carrer Major, tot el que queda inclòs aquí dins. I finalment, l'últim quarter, la part de baix, la part que ens faltava, també del carrer Sant Antoni, anant per baix per la muralla, portal de Mar, hasta la Mera, i tot el que quedava inclòs amb aquests carrers que hem anat nombrant. Vaig ràpid, perdoneu. Però... El 1850, aproximadament, hem trobat una altra petita frivolité d'aquestes, un itinerario topográfico de València a Barcelona per Tortosa, o sigui, quan van projectar la carretera que de València anava cap a Barcelona, passant la que passava per aquí, per l'interior. Si mirem el mapa general, això són uns seguits de mapes, no n'hi ha només una, és una secció, però he agafat la concreta d'Ulldecona. I... si ho ampliem, on està Ulldecona, encara no tenim la via traçada, per això considero que deu ser d'alrededor de 1850. Els carrers, el carrer del Mar, carrer Sant Pasqual, carrer Sant Jaume, carrer Sant Antoni, tots conflueixen en un únic carrer que van a sortir a la carretera que va al Canar, que davant de l'actual Calvari s'ajunta amb el camí La Roja i cap allà va. El poble ja ha començat a construir un poquet per les afores, encara està el Calvari, i al Puig ja tenim el cementeri. Ja l'han tret del Cine Savoy, perquè allò s'ha d'edificar, ha d'ampliar el poble per allí, i ja tenim situat el cementeri darrere el Puig, que no es vegi del poble, no calma els rotllos. I ens segueix marcant les séquies, igual que hem vist abans, i uns anys després, molt poquets, tornem a tenir sort. 1860, quan van a fer la via, també projecten la via per on ha de passar. I ens trobem un altre mapa topogràfic, o sigui, aquesta considerem que sí que ha de ser molt exacte, tenim la via... No surt? Ep, gràcies. S'ha tornat a amagar. Un moment que ara us el passo a sencer. Ara el tenim aquí. Molt bé. Ve de Castelló, ve de Vinaròs. Entra per on coneixem ara. Però, ep, això no havia de ser així. La via, i no és de cachondeo, que és seriós, estava projectada que anés fins a l'Arrabal, entrés pel Rajolàs, del Rajolàs anés cap a l'Emiliana, a la Galera, i d'allí cap a Tortosa. Seriós, es va canviar el projecte després. És un tema que jo sàpiga no l'ha estudiat ningú, el perquè encara que tenim intuïcions, però que en un principi havia d'anar per dalt. Per lògica, més pla, venint de Vinaròs, si entra per allí, agafa tota la plana, però bueno. Entra per aquí, entra cap al poble, el cementeri el seguim tenint allí baix. Al poble ja tenim. La via ens delimitarà el creixement. De la via cap a baix ja no construirem cases. Damunt, a part que està la via que ens limita,
els que coneixem el poble sabem que de la Murada cap a baix massa humitat. A l'hivern no és... Si pots estar cap amunt, millor. La prova que el poble cap on ha crescut, tots amunt. Com més amunt, millor. I ara l'urbanització hi ha dalt de tot. Allunyar-nos de la humitat. Aquí ja no ens marquen els portals, encara que possiblement dos encara estiguessin. Però ja em passo directament al que per mi és la joia de la corona. Si aneu a l'Ajuntament, a la primera planta de l'Ajuntament, allà a l'esquerra on estan les oficines, està penjat a la paret. En este plano, a la signatura, aquí baix, ens diu de què... ara no ho tinc apuntat. Sobre el 1884, em sembla, que és quan es projecta l'Eixample d'Ulldecona, ja s'ha començat a construir fora muralles. Les muralles ja no tenen cap sentit. S'ha començat a construir cases que la culata de la casa dona a la muralla. Quan ara parlem de murada, totes les cases que donen a la murada, la seva culata està enganxada a l'antiga muralla. O sigui, no era allí la muralla, a la murada, sinó que estava dins de les cases, que algunes les hem pogut veure entrant dins de cases, algunes s'han pogut veure. Jo recordo en ell, comentàvem, quan érem menuts a casa Pallarès, sí, tenien el menjador dins d'una torre de les muralles. I aquesta torre li entrava al costat a casa de Tallada, que encara ara, si passeu per davant i veu algun dia la porta de Tallada oberta, si li veu a l'entrada que té un reclau. Sí, que és allò, que és la casa de Pallarès que li entra perquè és l'antiga muralla, una torre de la muralla. Este mapa perquè dic que és la joia de la corona i és tan interessant, doncs veureu. En este mapa l'Ajuntament va projectar com havia de créixer el poble. Per a créixer les muralles sobraven perquè tancaven massa, només tenien quatre obertures. Havia d'obrir carrers que travessessin les muralles. Comencem d'aquí. Estem davant de l'Ajuntament i anem cap a dalt. Primer que trobem projectat i què es va fer? El carrer oeste del Mestre Guard, que l'haguessin pogut tirar a la casa aquella més gran i fer un carrer més ample, i no, van deixar aquell carreronet que apenas es pot passar. Si seguim cap amunt, aquí es va passar el mateix. La continuació del carrer Sant Cristòfol sí que la van fer, però van deixar una casa que es menja mig carrer, una resta d'una torre. En canvi, si seguim avançant, carrer de l'Embut no va arribar fins a la muralla. Hauria d'haver travessat. Aquí estaria la casa aquella que era de Vicent i Eslado i que donaria davant de Casos Vuelos de Neta, segurament. Doncs no es va arribar a obrir este carrer. I sí, tenim el carreronet que abans entràvem al Fort de Cassola, però no es va arribar a obrir. Si seguim caminant cap aquí, encara estava el portal de Morella. El carrer de la Iglesia també estava projectat que arribés a la murada. Això no sé si devia respondre al costat de la comanda, la casa aquella era de Miquel Subirats. No, la del costat d'aquí. De Teresa Barrera, diu Joan. No es va arribar a obrir mai este carrer. Aquí el... Sí, encara tenim la llotgeta que dèiem abans, que encara no s'havia derruït. Ara nosaltres allà tenim només una plaça, però hem d'imaginar que allà hi havia una construcció menudeta, que avui em comentava Joan que els que quan va deixar de tenir funció del comanador, que feia de peixateria, de la peixateria que l'havien traslladat, que estava per aquí baix, allà dalt. El carrer Sants Màrtils sí que es va obrir. A un costat tenim la casa d'Enriqueta, que em sembla que està per aquí. A l'altre costat, la casa de Montillo, de Màrtil, que antigament aquella casa l'havia construït una gassa, un avantpassat de Paco Agassa, dels que queden de gasses. Seguint, aquí dalt no tenim res més estrany. Per aquí baix, si anem pel carrer Sant Pasqual, dos carrers que són també avui en dia sense sortida, havien de travessar el convent i anar a sortir al carrer del Mar. El carrer dels Jueus també havia d'arribar a muralla, a murada, no es va arribar a obrir mai. El carrer Sant Jaume sí que es va obrir, però fins fa no massa anys era també un carrer estretet que quan van tirar aquella casa han deixat un tros de muralla i han deixat allí com un jardinet
doncs allò també es va obrir. I bé, tenim altres exemples per aquí. Encara estava també el portal del mar, no s'havia tirat a terra, i ja s'havia començat a construir alguna cosa fora muralles. Això per algun altre dia, si tenen ganes d'organitzar-ho així, podríem parlar a partir d'este mapa què va passar al segle XIX amb els carrers del poble i què va passar al XX. Per exemple, tot això era un hort que van parcel·lar els avantpassats d'Enriqueta, ho van parcel·lar i ho van vendre com a solar per a construir cases. Això d'aquí era d'un de Catí, Santa Pau era o Santa... No, Sant Joan. Sant Joan. Sant Joan de Catí també va anar venent tot el que era el Carlataleca. Al carrer dels Lluïsets, això era d'un Raguepuixal, que també s'ho va anar venent, ho va vendre una gran part d'ell, ho va vendre a un avantpassat, a un Lluís Fuster, i aquell ho va repartir entre els fills. I el cas més curiós és el carrer Nou. El nom oficial és Salvador Vidal. Salvador Vidal era un advocat de Sant Mateu, que va fotre... Sa bueno, mare era Reguerina i son pare Sant Mateu. Es va casar amb Matilde de Ferran, una descendent dels antics rics del poble. Nobles i tot. Estos, ella, no ell, tenia un hort al carrer Nou, que ocupava tot el carrer Nou. És aquí, estem aquí. Tot el carrer Nou. I amb bona entesa amb el marit, clac, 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 van anar fent setis, el van parcel·lar i se'l van venir tot. Però no sé per què li van ficar nom de Salvador Vidal. Xe, li haguessin pogut respectar que l'hort era de la dona, dins el carrer Matilde de Ferran. Ni però no. Curiosament, a nivell popular, aquests tres carrers que he dit, carrer La Taleca, carrer dels Lluïsets i carrer Nou, mai s'han dit així. El carrer La Taleca, el meu carrer, ara és Tinent de Ferrer. Abans era el carrer Alegre. El carrer Aragó, que abans era el carrer de la Huerta. I el carrer Nou, doncs no ho sé, abans com devia ser, carrer Vidàlia. Però bé, que este mapa ens donaria corda per estar xerrant. Perquè encara està la torre. I encara tenim la torre, que encara no l'han tirat. Que el que signa este mapa és l'alcalde Ramon Adell, el que sempre l'han culpat de que tirés la torre perquè feia falta pedra per a ficar voreres, per a ficar ceres. Però bueno, dic, i d'això... De la mateixa manera que abans deia que moltes coses d'aquestes les podíem trobar al llibre de l'Ull de Cona setcentista de Ferran i Joan, doncs moltes coses d'aquestes de l'ampliació i dels mapes d'Ull de Cona, aquí Joaquín Virgili m'ho podria dir molt. És possiblement qui més en sàpiga. De les dimensions de les mansanes, les podem veure perfectament. Tots els quadradets. Els quadradets. Que hem dit, del que hem dit abans. I l'altre són múltiples d'aquests quadradets. I bé, per part meva, com m'han dit que no m'allargui massa, doncs ja ho deixaria. Però que si cal, segueixo, eh? Gràcies.